Al Saló Moda i Punt s'ha posat en marxa un sistema nou que permet que els professionals rebin les comandes en 15 dies com a màxim, seguint així el dinamisme del sector. Paral·lelament, també a Igualada es fa una mostra de maquinària de gènere de punt. Durant aquest cap de setmana i fins al que ve, Igualada és el punt de moda per als professionals del món tèxtil amb peces de punt. El tercer Saló Moda i Punt ha obert les portes oferint una nova forma de creació, presentació i servei immediat del producte, l'stock service, de forma que els distribuïdors o professionals rebin les comandes en un màxim de 15 dies. Aquesta nova forma de venda ha sorgit a conseqüència de l'actual dinamització del món de la moda. Stock service és la finalitat i l'orientació que li han donat en aquesta fira, que neix del fet de voler conjuntar el fet que hi ha unes compres que es fan sobre la mateixa temporada, de darrere hora, amb la gran concentració d'indústries de punt que tenim a Igualada, que també es van adaptant al mercat amb aquestes reactualitzacions finals per estar a les últimes tendències de les seves prendes. La comarca de l'Anoia té un pes específic quant a la fabricació del gènere de punt. És per això que, a més del Saló de Moda i Punt, Igualada també acull aquesta setmana una mostra de maquinària per a indústries d'aquesta especialitat, amb les darreres innovacions tecnològiques dins del sector. Precedint aquestes dues fires de caràcter més professional, al mes de setembre els igualadins van poder visitar la 41a edició de la Fira Multisectorial, una fira que ha doblat el nombre d'expositors en els darrers 3 anys, fins a arribar als 180 en aquesta edició. D'altra banda, l'ambient firal que respira Igualada durant aquestes 3 setmanes ha fet que alguns expositors de gènere de punt aprofitessin l'avinentesa per mostrar les seves creacions en desfilades de models que sempre llueixen més.